visita del papa va ser una autèntica merda. Va ser molt important. Va ser més important que els Jocs Olímpics. Ens mirava tot el món. Ens van parar menys atenció que a mi el meu dentista. Ei! Jo m'assemblo a la Pippi Landstrum. Què passa? Només ho volia dir. Ja veureu, rebobineu una mica i torneu-me a mirar. Apa, seguiu amb el tema del papa. Què és el que no us va agradar de la visita? Au, va, valents, digueu! El papa mòbil anava massa ràpid. Sí, potser sí. Potser sí que anava massa ràpid. Però no és fàcil conduir-lo. Per què no ho proves tu, intel·ligent, que sembles la Pippi Landstrum, alcohòlica i amb 30 anys més? Mireu, a Barcelona! Ja l'hem cagat altres vegades amb esdeveniments que no han servit per una merda. Però ara és molt diferent. Això no és el fòrum de les cultures, amics. Ni els guerrers de Xi'an, aquells de pedra. De pedra ens vam quedar nosaltres quan els vam veure. Feien pena! Ei, amb lo del fòrum tens raó. Però què en traurem de lo del papa? Bona pregunta. Mira, nano, l'església és com el Sánchez Dragó. Abusen dels nanos petits i l'administració i els polítics encara els ajuden. Ja sigui donant-los un programa a Telemadrid o gastant-se 2 milions d'euros per un coi de visita que l'hem pagat entre tots. No em mireu amb aquesta cara d'empanats perquè això ha passat tal com ho explico. O sigui que una gent que han fet tot això i han estat capaços de salvar-se d'anar a la presó han de ser mafiosos i perillosos. Val més tenir-los d'amics que d'enemics. Visca el papa! Visca! Benet XVI!